Un nou terratrèmol de 6,1 graus a l'escala de Richter ha sacsejat a Haití. A les 6 del matí, les 12 del migdia, hora espanyola, la terra ha tornat a tremolar. Fins ara s'havien sentit rèpliques, però cap de tan forta com la d'avui. Es desconeixen encara les xifres dels afectats per la rèplica, però el que sí que és segur és que s'han esbocat edificis ja afectats pel terratrèmol del passat dia 12. De moment, el govern xifra entre 75.000 i 80.000, només els morts recollits al carrer i 250.000 ferits. Encara queden equips de salvament en actiu intentant trobar gent en vida, que han rescatat 121 persones vives entre les runes del terratrèmol les darreres hores. Aquí el Bisbat de Mallorca ha informat que els dobbers recaptats per l'Església durant les festes de Sant Antoni de Sa Pobla seran enviats als afectats dels sismes a través de Càritas. Només a Mallorca ja hi ha 20 famílies que s'han interessat per adoptar nens orfes haitians. Entre aquesta muntanya de caixes n'hi ha 4 amb 250 sudaris. És l'únic que queda a Palma de Bombers Sense Fronteres preparat per intervenir a Haití. L'equip de l'ONG que es va traslladar a la zona no va poder fer feina per la situació de violència del país. Avui han tornat a Madrid. Ara la capital espera tot el material per quan arribi el moment. També a Palma espera en Joan Rosselló. Ell i un altre company partiran cap a Haití, si tot va bé, en una setmana. Pues en bombers de Dominicana, que tenim el contacte amb ells, seran els que ens cercaran una zona accessible i més a l'interior per fer aquesta potabilització. Ens han donat una setmana, més o manco, per decidir quina serà la progressió aquesta que tindrem. En Joan va començar la seva feina voluntària en el genocidi de Ruanda. Des de la seva experiència de molts anys, afirma que s'hauria de millorar la coordinació de les ONGs de Balears. Els metges, els nostres apotecaris, inclús els nostres mestres, que fessin continuar en aquesta tasca nostra i que la feina de les illes quedés allà per anys i anys i poguessin desenvolupar aquesta zona. A més, les subvencions no sempre són suficients i en moltes ocasions les despeses personals són importants. Te treuria una fredolera de xifres que a final d'any diries, bé, hagués pogut fer una bona reforma a casa i fem una bona reforma a la casa de qualcú que ho necessita més que nosaltres. Actualment rep moltes cridades de gent que s'ofereix a ajudar. Això sí, no hi ha tant de suport per donar continuïtat als projectes que desenvolupen.